Les restes de Joan Felipe Romero Meneses, el soldat de 21 anys, mort a l'Afganistan en un atemptat, viatgen en aquests moments cap a Barcelona, juntament amb els altres soldats ferits greus. Els altres tres soldats ferits lleus s'han volgut quedar a l'Afganistan per voluntat pròpia. La ministra de Defensa, Carme Chacón, que s'ha desplaçat fins a la província afganesa de Bagdis, ha assistit a la cerimònia religiosa que s'ha celebrat avui a la base de suport. Ante una misión dura se necesita corazón. Ante una misión compleja, inteligencia y tenacidad. Y ante una misión tan arriesgada, valentía. Ese corazón, esa inteligencia, esa tenacidad, esa valentía la demostráis cada día. Gràcies en nombre de todos. A Mollet del Vallès, població on residia el soldat Romero Meneses, un centenar de familiars, veïns i població s'han concentrat davant la porta de l'Ajuntament per mostrar la seva solidaritat amb la família. L'exèrcit està fent totes les gestions necessàries per tal de fer l'acompanyament de la família i, per tant, lògicament, d'oferir tot el servei com també hem fet des de la pròpia ciutat. Aquest minut de silenci, senzillament, hem volgut expressar de manera càlida la ciutat de Mollet aquesta solidaritat amb la família en aquests moments realment molt i molt complicats que estan vivint aquí en el seu domicili a Mollet del Vallès. El jove d'origen colombià feia 3 anys que residia al municipi. Els funerals se celebraran demà al matí al quarter del Bruc, a Barcelona. Volem venir